La ciència d'en Wavy. Teledetecció del subsol. El subsol de la Terra és tot allò que es troba sota els nostres peus, on la història del planeta està enterrada pel pas del temps. També és el que queda amagat sota la superfície dels oceans, ple de misteris encara per descobrir. Avui sabem com recopilar informació sobre el que es troba sota la superfície dels oceans i del sol sense fer immersions ni excavar. Molts d'aquests fenòmens del subsol també presenten evidències a la superfície que es poden predir i interpretar si podem adquirir dades dels seus orígens a l'interior de la Terra. Els sensors remots satelitals no poden veure per sota de la superfície de l'oceà o del sol. Però molts processos i característiques importants es troben a profunditats considerables. Per això és molt important trobar una manera d'estudiar-los, perquè aquestes profunditats ens poden donar informació crucial per entendre els processos de la Terra, tant a nivell local com global. La teledetecció millora el nostre estudi de la superfície. És una forma no destructiva i ràpida, mentre que les excavacions són invasives i lentes. Pot cobrir una gran àrea en poc temps i es pot repetir moltes vegades, mentre que no es pot excavar al mateix lloc dues vegades. Podem estudiar el subsol utilitzant sensors remots per moltes raons interessants i importants, com ara buscant petroli i gas. Fa centenars de milers d'anys, quan els materials orgànics van començar a transformar-se en petroli, ningú no sabia que tindríem equips capaços de localitzar-lo, fins i tot molt per sota nostra. Utilitzant ones acústiques com en un radar, els ecos produïts per diferències entre les diverses capes del subsol es poden detectar a la superfície. Descobrint civilitzacions antigues, restes arqueològiques, ciutats perdudes, el llit sec del riu Nil, els sensors remots ens ofereixen la capacitat de mesurar les propietats físiques de la Terra i distingir-les dels components enterrats del registre arqueològic. Aquestes tècniques no invasives tenen un clar avantatge en preservar i gestionar aquests recursos tan importants. Mentre que el radar d'obertura sintètica va embarcat en una plataforma mòbil, com una aeronau o un satèl·lit, els radars de sondeig del subsol emeten un potent senyal de microones i mesuren la seva reflexió als diferents components del subsol. En funció de la freqüència del senyal, hi haurà una reflexió d'un component diferent del subsol que ens permetrà cercar materials específics. Explorar sediments i algues. En aigua clara, els sensors òptics són una eina eficaç per investigar la capa superficial de l'oceà fins a 20 metres de profunditat, com ara el perfil de la clorofila i les concentracions de partícules de carboni orgànic. Així podem determinar l'impacte de les activitats humanes a les regions costaneres o el blanqueig dels esculls de corall. Tothom pot explorar la superfície, buscant secrets i tresors amb sensors remots de baix cost. Molts descobriments importants s'han fet de manera inesperada, accidentalment, mentre es buscaven d'altres efectes. Així que només cal que ho provis tu mateix. A veure què trobes.